Sota el títol, la importància de la detecció precoç de l'Alzheimer i de l'ajuda mutua al cuidador, s'ha celebrat una taula rodona aquest dimarts a la biblioteca. L'objectiu de la xerrada és conscienciar de la importància de la detecció precoç d'aquesta malaltia, tot plegat també per commemorar el Dia Mundial de l'Alzheimer que va tenir lloc el passat 21 de setembre. En el moment que es detecta ja fa com a mínim 10-15 anys que s'està incubant, per dir-ho d'alguna manera. No? Llavors és molt important que quan les persones veuen els primers símptomes vagin al facultatiu de torn perquè els enviï automàticament a un especialista i llavors les associacions com la nostra i els centres d'estimulació cognitiva puguin treballar a fons amb aquests malalts. A Viladecans, segons dades de la Regidoria de Servis Socials, s'atenen per l'Alzheimer entre unes 200 i 300 persones registrades a l'any, una malaltia on és molt important actuar en coordinació tots els agents socials família i també aquells serveis de suport a les persones cuidadores que fan una feina immensa eh, i molt poc gratificant com és la de dedicar 24 hores al dia a una persona que moltes vegades estimes has estimat tota la vida, però que en aquests moments eh, potser ja ni et coneix. I és que una ràpida detecció de la malaltia pot ralentitzar el deteriorament dels malalts.